Jo crec que la grandesa del vi és tastar vins diferents. I abans, fa molts anys, jo recordo que hi havia molta gent que sempre era fidel al mateix vi. I sempre comprava d'aquell vi una caixa, dues caixes, i sempre bevia el mateix vi. I avui la gent jove, sobretot, el que vol és canviar. Avui provo un vi, demà un altre, i aquella compra que hi havia per caixes de vins, doncs sí que hi ha gent que segueix comprant vins per caixes, però la gent prefereix comprar dues ampolles d'aquest, dues d'aquell, i anar tastant i anar descobrint coses noves, no? És com amb tot, no? Cada vegada ens agrada més provar coses noves, assajar coses noves i descobrir coses noves. I això és molt bo pel vi, no? Perquè permet que vins menys coneguts o zones menys prestigioses la gent pugui tenir una inquietud i arribar-hi i que no tot siguin les grans denominacions o les grans marques, no? Que també ho fan molt bé, però això permet que la gent pugui descobrir o pugui viatjar a un lloc a provar una novetat.